Pasqua Granada, Sant Feliu de Pallerols s'engalana de bona manera per rebre la Festa Major. Enguany es recupera aquesta tradició, això sí, amb actes adaptats a la situació epidemiològica. L'alcalde del municipi, Artur Colomer, va confirmar ahir a Olot Televisió que es tirarà endavant la festa i que s'hi representarà també el Ball dels Cavallets, els Gegants i la Mulassa, declarada per la Generalitat de Catalunya Festa Tradicional d'Interès Nacional. Un programa variat amb teatre, concerts i actes de tradició santfeliuenca. Podem avançar que sí, el que és el dissabte si hi haurà una actuació teatral, en el cas d'en Fel Feixades, de Teatre de Garriga, l'exteatre de teatre. Després el dissabte a la tarda vespre segurament ja hi ha concertada una actuació amb un grup Diversiones. Però esclar, està pendent de veure si es farà una sessió o dues d'aquest grup. I després s'ha d'acabar de concretar, però també el que tots esperem és per la Festa Major, el Ball del Cavallets, Molasses i Gegants. En principi pràcticament ja s'ha parlat que sí que el diumenge al dematí hi hagi una cercavila. I després depèn de l'evolució ara d'aquestes dues setmanes, s'acaba de concretar si el diumenge a la tarda es fa a ball o fins i tot el dilluns. O sigui, el programa encara queden uns quants punts per acabar de concretar i de detallar, segons l'evolució. Enguany la Covid-19 ha fet canviar alguns dels actes més concorreguts i populars del municipi, però els santfeliuencs i les santfeliuenques podran gaudir, a diferència de l'any passat, d'una festa major amb totes les lletres.